xiqueta, s'ho m'he passat ben a la cara, pues aprofitat siga, no m'has de pagar res, Batiste, 3. I clar, només faltava el sabatet. Però el sabatet tot era, mira, i amunt i avall, i callat, com una sorba marinera, amunt i avall, i callat, i amunt i avall, i en silenci. Total, que en Penàguila, quan es feien les 6 de la vesprada, abans de que es fera fosc, ja agafaven la caixa, se la carregaven i se n'anaven a deixar-la a l'església, perquè a la nit el velaren les ànimes. Van agafar la caixa, van entrar per el portalet a la plaça i per la plaça a l'església, una església que tenia allà de la Mare de Déu del Patrocinio. Bueno, l'altar major és de la Nostra Senyora de l'Assumpció, però allí la devoció és al Patrocinio. Bueno, i ara som molt devotes totes les dones de Penàguila, sabeu per què? Perquè a Penàguila han portat un retorn de Guinea digne de veure, Clar, a Penàguila no havia vist mai un retorn de Guinea. És que és cosa, que li senta la sotana blanca, que fa gràcia d'anar a veure els diumenges. Jo he anat a Penàguila a menjar-me les coquetes i m'ha passat per l'església. He pegat una mireta al retorn i la queda més tranquil·la. Si voleu anar, és un altre atractiu turístic que tenen a Penàguila ara, si voleu anar. Entonces no estava el retorn, perquè Guinea encara devia ser colònia i Guinea devia estar allà a Guinea. Total, que porten la caixa a l'església, la deixen allà, destapen la caixa i allà està Batiste. Mira, la gent se'n va arrastrant les sabates. L'únic que tenia sabates era el sabater, la resta eren les patelles. Tanquen la porta. Pum! L'església es queda en silenci. I dins de la caixa